La massa mare. Nosaltres treballem, bàsicament, diria que un 95% dels nostres productes de pa porten incorporada un preferment. En aquest cas, estem parlant d'un levain líquid o una massa mare líquida. Aquesta massa mare està feta bàsicament a través de farina i d'aigua. Hi ha moltes maneres d'iniciar una massa mare, però nosaltres el que busquem sempre és potenciar el sabor a pa, i això ho trobem amb farina i aigua. El nostre procés d'activació d'una massa mare, que nosaltres, tot i que és molt romàntic dir que la nostra massa mare té 50 anys, la va fer l'àvia, en el nostre cas no és així. Nosaltres cada any iniciem una massa mare perquè cada any entenem que hem de tindre un exèrcit nou de soldats que ens facin front al nostre producte. En aquest cas, farina té 80, aigua, temperatura i temps, i refrescos, i ser constants, tant amb el refresc, tant amb els ingredients. A partir d'aquí, un cop la tenim activa, que més o menys estem entre uns 15 dies, 3 setmanes, ja la podem començar a incorporar al nostre pa. I bàsicament, això és una massa mare, no hi ha molta més màgia. Bàsicament és fer un procés que estigui ben fet i amb uns bons ingredients, és això.